Hola i benvinguts a una nova edició del programa En Xoc. A partir d'este moment, el món de l'esport de la Pobla agafa tot el protagonisme en Telepobla amb un programa marcat per la secció de l'entrevista i l'actualitat esportiva dels últims dies. En la secció de l'entrevista parlarem de karate, però abans de passar amb ella anem amb el bloc d'actualitat que ve marcat per la victòria del club de tenis taula. Si la setmana passada va ser victòria contra el líder, esta setmana tornava la victòria, esta vegada al pavelló d'esports. Els xics de tenis taula tornaren a puntuar a casa davant un rival, el Requena, situat a la meitat taula de la classificació. Els requenencs arribaven al municipi després de sumar 3 victòries consecutives, una d'elles davant els líders de la categoria. Este es un equip enganyós perquè les xiques solen jugar en casa i fora no solen jugar. I avui han vingut, doncs el partit s'ha complicat prou. Però bueno, hem mantingut el nivell d'aquestes últimes setmanes i hem aconseguit la victòria, que és l'important. Un triomf vital que s'iniciava amb la victòria de Manu Palacios. Tot seguit, Àlex va perdre el seu partit i Juanvi, no sense patiment, superava per 3-7-2 per col·locar per davant el seu equip. Mititica i Palacios es mostraren impassibles amb els seus rivals i aconseguiren certificar la 10ª victòria de la temporada. Sí, en altibajo, però en el moment important l'equip està complint, està mantenint el nivell i això pues, al final els resultats s'estan donant i estem molt contents en la temporada que estem fent. Per mantenir l'objectiu, que anem a ir tercers en la classificació, i res, a veure l'objectiu és quedar entre els 3 primers i jugar la promoció per la Lliga Nacional. Dissabte vinent torn per a no fallar davant Escues al pavelló, mentre que l'Oliva, quart classificat, visitarà la pista dels líders. Quan falten 4 jornades, el nord hispana es troba cada cop més prop de l'objectiu, la promoció a Nacional. I a pocs metres d'aquest triomf del tenis taula estava disputant-se l'última jornada de la Lliga de Bàsquet. El Bàsquet Pobla perdia en casa contra el Loreto. Dissabte a la vesprada, l'equip de la Pobla va jugar al pavelló municipal contra l'equip del Loreto. Un partit que des del primer moment es va posar costa per amunt per l'equip de la Pobla, que es va sentir cansat i va notar que divendres nit varen jugar un partit endarrerit. És el segon partit que juguem seguit, ahir van jugar, van perdre in extremis de 2 punts, i avui, clar, la fatiga es nota i hem arrastrat cansament, i a part que la gent té els seus compromisos i no han pogut vindre. Sense temps per recuperar-se i amb una banqueta minvada, el partit de dissabte va costar molt de donar el 100%, com ens tenen acostumats des d'aquest equip tan combatiu. A més, l'equip de Loreto va tindre un encert molt gran en els llançaments, sobretot des del punt de 6-75. Ells han sigut prou superiors i han tingut molt d'encert en els llançaments, sobretot de 3, i nosaltres hem estat prou agafats, encara que a l'hora de rebotejar i pèrdues i tot hem estat molt igualats. Jo crec que el partit s'ha decidit en els llançaments, que ells han encertat quasi tots i no han errat quasi ningú. I nosaltres en el llançament de 3 avui no ha sigut el nostre dia ni tampoc en els de prou de canasta. Finalment, el resultat va ser molt desfavorable, malgrat que aquest resultat exagerat tampoc es va reflectir a la pista. El partit va acabar en 57-77 i deixa l'equip de la Pobla a la meitat de la classificació. La classificació estarem a mitja taula, que no era l'esperat. Nosaltres pensàvem en el partit d'ahir, que és un partit que allí vam perdre també de 2-3 punts guanyar, i avui pensàvem competir-li millor i estar en els llocs de cada banda de la classificació, i no ha pogut ser. La setmana que ve juguen de nou. Esperen enfrontaments assequibles, esperem guanyar i tornar a la senda de la victòria i agarrar una ratxa guanyadora. Esperem que els pròxims partits es tornen a retrobar amb la victòria i les bones sensacions que es té acostumat el Bàsquet Pobla. I ja se coneixen quins són els primers equips finalistes del Campionat Faller de Pilota al Carrer. Es deixem amb el resum de la primera jornada de semifinals. Moments decisius per al Campionat Faller de Pilota. La demarcació fallera de Mas de Tous acollia la primera de les semifinals del campionat i la matinal l'obria la partida entre els equips del Trinquet D i Cervantes A. En esta primera semifinal, el conjunt de Cervantes D, de blau, guanyava la partida per un resultat de 30-50 i es vora les cares en l'avinguda de Colom contra el guanyador de la partida entre Cervantes B i Mas de Tous B. Y la partida la verdad que muy igualada, al principio nos ha costado un poco arrancar porque estábamos así en frío y luego ya sí que hemos pillado más el ritmito y ya hemos empezado a darle mejor a la pelota. Muchas partidas, hemos jugado bastantes partidas y a ver, al principio bien, luego nos ha costado un poquito más, que nos las hemos visto un poquito difícil,
però bueno, ja ara ja estem en la final i a disfrutar lo que nos queda. Pues molt bé, molt emocionant perquè dos rivals de la semifinal que falta són molt bons i esperem donar molt de xoc per tindre una final molt vistosa. La segona de les partides era la que enfrontava als equips de Mas de Tous C de Roig i Josep Antoni A de Blau, primera de les semifinals de la segona categoria masculina. En este cas, el conjunt local, el del Mas de Tous, aconseguia guanyar la partida i ser finalista, gràcies a vèncer per un resultat de 50-35. La final la jugaran contra el guanyador de l'enfrontament entre Mercat A i Hort C. La partida molt renyida, jo creia que no anàvem a guanyar, però he guanyat, no sé. Sí, no esperava que se decidiran el xoc, jo creia que s'anaven a trencar més xocs, però al final s'ha trencat un xoc i ha sigut qüestió del saque i hem guanyat. Ha sido un año especial porque sí que es verdad que había, o sea, ha habido muchos equipos que nos han apuntado este año y tal, pero la verdad es que ha estado muy reñido. Yo la verdad es que lo he visto muy bien. Pues la final se ve difícil, como todos los partidos, va a haber que trabajarlo bien y nada, entrenar y la ganaremos. La tercera de les partides del matí va a ser la semifinal de la categoria femenina. Josep Antoni C, de Roig, jugava contra Mercat B, amb equipació blava, per saber quines eren les primeres finalistes del campionat. L'equip de la Falla del Mercat guanyava per un resultat de 50-35 i jugarà la final contra el guanyador de la partida entre Sant Jaume A i Cervantes E. Hemos vivido con mucha deportividad y ha estado reñido, ha estado reñida. Cada vez se va animando más la gente a competir y que nos alegramos de que participen las chicas en este tipo de campeonatos. Per a finalitzar la jornada, la semifinal de la primera categoria masculina. Hort B, amb equipació blava, contra Mas de Tous A, de color roig. Partida per una plaça en la gran final de Colom del dia 26. Els de Mas de Tous, de la mateixa manera que els seus companys de la segona categoria, no van desaprofitar l'oportunitat de guanyar la partida en casa i ser finalistes, aconseguint el marcador més desnivellat del matí, guanyant per 50-10. La final la jugaran contra l'equip A o l'equip B de la Falla del Trinquet. La partida molt bé, molt entretenguda, hem estat ahir, hem lluitat a muntó, així el protagonista pues, ho ha fet molt bé i la veritat és que a mi m'ha donat poca feina. S'ha sorprès, l'adversari tampoc ha tingut a lo millor el millor dia ni la millor partida, però bueno, nosaltres és que també hem jugat molt bé. Per a este diumenge, estes són les altres quatre partides de semifinals que acabaran per definir les finals del campionat i que es disputaran a la porta del Casal de Cervantes. En tercera categoria, Cervantes B contra Mas de Tous B a les 10:20 del matí. En segona, i des de les 11, Mercat A contra Hort C. A les 11:40, Tor per a la categoria femenina, amb la partida entre Sant Jaume A i Cervantes E. I a les 12:20, la semifinal de primera, amb l'enfrontament entre Trinquet A i Trinquet B. Amb pas ferm, continua el Vallbonense liderant la classificació de la primera regional. Després de la golejada la setmana passada en casa contra el Benimàmet, tornarà a guanyar, esta vegada fora de casa, va ser contra el Llíria per un resultat de 0-3. 18a jornada de Lliga per al Vallbonense, que després de la golejada per 9-0 al Benimàmet la setmana passada, visitava esta jornada el camp del Canó de Llíria per a disputar un nou derbi comarcal. Tot i finalitzar la primera part amb empat a 0, en els segons 45 minuts els d'Alejandro Ford no deixaren espai a la sorpresa. En el 50 de xoc, Dani tornava a vore porta amb el seu 19è gol de la temporada. En el 59 de xoc, Pablo obria més distància, marcant el segon de la vesprada per al Vallbonense. I la sentència del partit arribava en el minut 82 amb el 0-3, obra de l'Ester. Amb esta golejada, el Vallbonense continua liderant la classificació i este dissabte tornen a jugar a casa contra el Riba-Roja B, dissabte des de les 5:30 de la vesprada. I al calendari d'actes esportius d'esta última setmana no va faltar la partida de pilota dilluns al Trinquet Miguel Canya. Per esta setmana, el cartell de pilota al Trinquet Miguel Canya havia programat l'enfrontament entre De La Vega i Santi contra Francesc i Tomàs. Partida entre quatre dels millors pilotaris del moment en una vesprada que anava a tindre un desenllaç molt més ràpid i un marcador molt més contundent del que tots podien esperar.
En els primers xocs de la partida, la igualtat entre els dos equips va ser la nota predominant al Trinquet, però tot va canviar amb l'empat a 30. A partir d'aquest moment, a la parella blava li va dir més la pilota i fins al final van tindre un desenllaç de partida molt més plàcid, ja que acabaren guanyant-la per 30 a 60. Crec que una partida que al principi està molt igualada, no? Se decideixen, a part del xoc del rest és el que anem fent en facilitats els dos equips, després trenquem nosaltres dos xocs del dau, un en val que tenien ells valiquins i un altre en val que també tenien val. Això crec que determina l'avantatge de 3-4 xocs que se'n va a última hora a la partida. I res, continuem mantenint, podem fer el xoc del dau i això determina aquesta partida. En aquest trinquet me trobo molt còmode, i jugant amb el company Francesc també, i bueno, penso que hem tingut un pot de sort en uns quants 15 decisius i bueno, arribats pues, ha faltat un poquet de 15 i penso que nosaltres al final ens apoderem, però bueno, crec que bona partida en general. La pròxima setmana serà moment per a l'última partida de la primera fase de la Lliga d'Escala i Corda CaixaBank. L'equip de la Pobla, format per Puigol II, Álvaro Jimeno i Hilari, s'enfrontarà al conjunt de Denia, equip format per Francesc, Santi i Carlos, en una partida que començarà a les 6:30 de la vesprada. I abans de passar a la secció de l'entrevista, els deixem amb els resultats dels diferents equips de la Pobla de l'últim cap de setmana. En la Lliga Femenina, el Vallbonense perdia esta setmana el seu partit disputat al Salvador Martí per 0-5 contra el Marítim. Esta setmana, la Lliga para i el Vallbonense Femení tornarà a jugar el cap de setmana del 25 i 26 contra l'Sporting Manises. I en la Lliga de Veterans, l'equip del Vallbonense perdia per 3-1 en la seva visita a Museros. Pel que respecta als equips del frontenis de la Pobla, l'equip B aconseguia un resultat 2-1 en casa contra el Burjassot C i esta setmana està en el lloc quart de la classificació i el Pobla A perdia per 2-0 contra el Canet a domicili i esta setmana està en el lloc 6è de la Lliga. En pilota valenciana, este passat cap de setmana ens deixa el següent resultat del Club de la Pobla pel que respecta a una nova jornada del Campionat Autonòmic d'Escala i Corda. En la categoria tercera B, Equip Trailer Ribarrotxa D 40, Caixa Popular Pobla Vallbona B 60. I en la Lliga CaixaBank, l'equip de la Pobla torna a guanyar i esta vegada va ser per 60-40 contra l'equip de Benidorm i tornen al lideratge de la competició a falta d'una jornada per a finalitzar la primera fase. Temps per a l'entrevista al programa En Xoc d'esta setmana i per als que són habituals del nostre programa se'n recordaran que la setmana passada en el nostre bloc de notícies tinguérem un resum de com va ser la Lliga Autonòmica de Karate que va disputar-se al Pavelló d'Esports. Un èxit pel que respecta a resultats del club i l'escola de la Pobla, però també un èxit de participació en quant a públic. Les grades del Pavelló d'Esports es van quedar xicotetes per a esta competició que podem dir que és el moment en el qual el karate comença l'època més important de competicions que els portarà a estar lluitant per resultats fins aproximadament el mes de juny. Per a parlar de com va ser l'organització d'aquest campionat, de com està anant el curs i de com se preveu que poden anar aquestes pròximes competicions, que millor manera que fer-ho amb Pepe García, que és el coordinador de l'escola i del club de karate una vegada més. Benvingut i moltes gràcies per vindre al programa. Hola, bon dia. Recorde que estigueres així amb nosaltres més o menys, no se recorda ara exactament si última setmana de juny, primera de juliol, i vingueres a fer-nos una valoració de com havia anat el curs. Ara que ja heu descansat, que ja ha passat l'estiu, que ja ha tornat la competició i el curs, i pel que veurem l'altre dia, acabar-ho bé, i heu començat quasi millor, eh? Bueno, la veritat és que no ens podem queixar. Es començarem en octubre, en sub-21, no? I aconseguirem ganar en dos al Campionat d'Espanya, després sènior, en gener, a la turno a Cámara d'Espanya i ara estem en la lliga infantil, amb moltes possibilitats de fer cosetes. Una lliga que ha tingut una primera jornada, com veurem la setmana passada i com he dit al principi en la presentació de l'entrevista, en la Pobla, i que en molts pocs dies tindrà la seva segona i podem dir quasi definitiva parada, perquè en una variació en el calendari respecte a l'any passat, crec que és en Xàbia, no?
Sèvres, correcte. Comenta'ns un poquet que sí, bueno, este canvi també un poc de competicions o de calendaris que ha fet Federació respecte a l'any passat. Bueno, el campionat este que farem així a la Pobla infantil, és que és molt bé, no? Quedarem tres primers, dos segons i... No, perdó, tres primers, dos tercers i un quart. Però bueno, qualsevol d'aquests tercers podia haver-lo fet molt bé també. I ara tenim la segona liga, la tenim en Xàbia. Entonces ahí decidirá un poquet una gran part de qui van a la Campionat d'Espanya. Normalment se fan tres liguilles. La primera la farem així, la segona en Xàbia, i se fa una tercera, se sol fer en Mislata. En la tercera van els 8 millors de cada categoria. I d'ahí decideixen qui és el millor i qui va al Campionat d'Espanya. Va per puntuació, la primera, la segona i la tercera ronda, i ahí se decideix. Després, este any ha variat un poquet, com tu dies, perquè la tercera no la van a fer, aprofitant de que van a fer van a fer un triangular entre Barcelona, València i Madrid, entonces és un campionat que fan entre ells, i entonces d'ahí se traurà qui va al Campionat d'Espanya. Un dels aspectes més destacables l'altre dia, i dona alegria fins i tot recordar-ho, és veure com les grades del pavelló d'esports estaven completament plenes. Són imatges normals, però ens havíem acostumat ja a que aquestes imatges normals formaren quasi part del passat. Venim de moltes competicions, d'un parell d'anys en el qual heu hagut de competir sense públic. Tornar a veure aquestes imatges, imagina que a vosaltres com a coordinadors ha de donar alegria, als esportistes també, i al mateix moment també una motivació, no?, competir davant de gent. Sí, sí, i pels xiquets també que van a competir, veure la grada tota plena. Normalment la categoria d'infantil ha restat molta gent, perquè quan són infantils, la pare, la mare, l'abuela, i el bo que ho feien, en aquest cas la federació, és fer categories, i començar una categoria, acabar-la, donar els premis i anar-se'n a casa. I una altra, entonces s'anava reciclant la gent, o sigui, s'anaven uns, però les grades sempre plenes. Entonces, clar, això és bonic, no? El deport que t'agrada que siga ple i que la gent tinga ganes de veure, està molt bé. Això pel que respecta a aspectes més generals, però si se n'anem als aspectes més particulars, pel que fa un esportista, i en aquest cas a qualsevol dels que participaren de la vostra escola, ja competir amb tant de públic. Per alguns tal vegada seria quasi la primera vegada, o ja no se'n recordarien de l'última. És una motivació extra, pel que ens estaves contant, però per als de la Pobla, competir amb públic, competir en casa i competir amb tot el seu públic, motivació, responsabilitat, un poquet de pressió també... Jo penso que és més motivació. De fet, nosaltres ho traguem així, el campionat este, perquè si que tinguem més possibilitats. A fer-lo en casa sempre ven més gent a veure-lo de la seva família, i el nano normalment m'ho fiquen més nerviosos els pares. Jo penso que es motiven més els nanos. Sempre estarà un poquet del nerviosisme, però que no, que els nanos se motiven prou. I quan arriba el moment de començar el campionat, la gent que està de públic en el pavelló d'esports veu tot un dispositiu preparat perquè els esportistes sols tinguin que estar preocupats de competir aquest dia, que és el que toca. Però tot aquest dispositiu per la nit no és un muntatge automàtic, no cau des del sostre del pavelló d'esports. Darrere, per al club que organitza, ni en hores, ni en dies, ni inclús tota una setmana de preparatius, que fa que la preparació que de normal tenen aquests campionats, que ja és complicada, siga una miqueta més, no? Quanta gent n'hi ha darrere de tots aquests organitzadors, perquè són molts els esdeveniments esportius que es fa a l'any en la Pobla, i en part és gràcies al treball de tots vosaltres. Sí, de tots en general, des de l'Ajuntament i la Conselleria de Esports, que està darrere negociant en la federació, i una sèrie de coses, i després els professors estem des del divendres que estem ahí ficant tatamis, com a locos, i el dia següent en el campionat, estar ahí darrere que posar-li proteccions, ajudar-li, perquè, clar, els nanos van un poc desorientats, llavors han d'estar sempre dirigint-los. O sigui, és una feina, però, bueno, és una feina molt bonica. Diu que lo de sarna con gusto no pica. Clar, és una feina molt bonica, tot el dia ahí, però... Octubre començaren els entrenaments, ara ha arribat el mes de febrer i ha donat inici l'època de competicions en el qual aneu a estar intentant aconseguir els màxims i els millors objectius possibles fins a pràcticament el mes de juny. Correcte. És l'època més important per a vosaltres. Una vegada que ja passa aquesta jornada que s'ha disputat a la Pobla, que passa la següent de Xàbia, quin seria més o menys el calendari que vos espera de competicions, el que seria l'àmbit al millor
autonòmic, nacional o fins i tot, per què no, inclús també internacional, si fos el cas. En el moment d'acabar el campionat este infantil, bueno, ara tenim en Xave, després l'intercomunitari entre Barcelona, Madrid i València, encara no està segur, però quasi sempre venen nichos. Entonces, i hi ha el campionat d'Espanya. I a partir d'ahí ja, després vindrà la categoria de sub-21, cadetes i sub-21, que tenim molta gent també, i possibilitats, estem treballant en ells, i després, d'alguna forma, un poquet de l'estrella serà el per clubs, no? Perquè per clubs ja tenim prou equipos, tenim d'infantil, tenim de cadetes i júnior, tenim de sènior també, que l'any passat va quedar en tercer, entonces, claro, ahí ja són tots, perquè una cosa és treballar per un grup i la motivació d'aquesta gent, però una altra cosa és treballar tots en grup, no? En totes les categories, tots junts, en un mateix objectiu. Entonces, en principi, nosaltres, a nivell de Comunitat Valenciana, pel club solem traure moltes cosetes, però este any pensem que pot ser un poquet especial. El que sí que és de veres és que mirant totes les competicions que has nomenat i que, tot i que juny, com ja va associat un poc a l'estiu, pareix que encara queda molt perquè estem a l'hivern, però no queden tants mesos, sí. La motivació i la intensitat en els entrenaments va estar quasi en el dia a dia perquè no n'hi ha treva, eh? Sí, sí, no, des de luego, des de luego. Nosaltres estem treballant en ells fins al fi de setmana i, bueno, ahí estem, és el que toca. Afortunadament, ara ja soles parlem d'esport. Ja no n'hi ha restriccions, ja no n'hi ha cap impediment, ja no n'hi ha cap normativa, i especialment per als que esteu al capdavant dels clubs i les escoles, sols heu de preocupar-se d'organitzar allò que més, del que més sabeu, del que més vos agrada, no? que és del vostre esport. Imagina que aquesta tornada a la normalitat absoluta, l'escola de karate enguany s'haurà notat, estareu també una altra vegada en xifres altíssimes. Quins són els números que deixa l'escola i el club de karate per aquesta temporada? Quants alumnes teniu? Quants dies ocupeu el pavelló d'esports? Quanta gent hi ha darrere de tot això? Bueno, pues a nivell de professors, n'hi havia quatre professors, està Miguel, Álvaro, Josué i jo. Som els quatre professors que estem. Després, a millor, si en alguna classe fa falta mos ajuda a algú, pues sempre algun cinturó negre, pues sempre pot ajudar, però en principi estem els quatre. I després d'alumnes, pues entre els col·legis i el pavelló, rondarà de 180 a 200 alumnes, segur, aproximadament. També, com has comentat ara, oferiu el karate en les escoles, no? Sí. És un projecte que imagina que enguany també haurà notat l'arribada de la normalitat i haurà tornat a tindre prou èxit, perquè és una vessant vostra que tal vegada la gent no identifica tant perquè és fora de les instal·lacions esportives, però que per a vosaltres és un èxit i vos dona totes les temporades unes xifres de participació que ja volgueren quasi tots els esports. Sí, nosaltres a nivell de col·legis que estem parlant, doncs molt bé, este any s'ha notat i va molt millor i per nosaltres és important, no? Perquè d'alguna forma és un poc la base, no? Perquè conforme van despuntant el nano que comença una activitat, si li agrada i vol continuar, doncs pues continuar aquesta cinturó negre, després passar al pavelló i podem portar una continuïtat i després n'hi ha gent que vol competir i n'hi ha gent que no vol competir, entonces nosaltres treballem per tots. I és un dels dubtes un poquet vist des de fora, no? Que em deixa la pràctica del karate en les escoles, i és que, bueno, n'hi ha molta gent que tal vegada sí que ho pugui gastar com un primer contacte amb el món de l'esport, i n'hi ha que moltes famílies, que bueno, també tindran els seus motius i les seues raons, que identifiquen això com un extraescolar més. Sí, i tal vegada sí. No li donen la importància que pugui arribar a tindre. Quanta gent de les que comencen en les escoles transiten després cap al pavelló d'esports? Pues sempre hi ha prou de gent que transita. La gent ho fa en principi com a activitat. Sí que és de veres que n'hi ha molts pares que han fet karate ja també antes, entonces ja tenen una altra mentalitat. Però conforme van vinguent, el nano és molt variable. Avui te diu, i demà hi canvia 50 viatges. Però sí que n'hi ha moltíssima gent que continua, està a cinturó negre, després passa al pavelló i després continua fent karate tot el temps que hi vulgui. N'hi ha gent que jo tinc alumnes que tinc més de 30 anys i n'hi ha persones que duren un poc menys, però l'important és que si t'agrada i vols continuar tingués una continuïtat. Has nomenat el tema dels cinturons, és una cosa que pràcticament fins i tot a qui no coneix quasi el karate pareix que ho entén. Però n'hi ha un sistema de colors, n'hi ha uns nivells, n'hi ha unes baremacions, que tal vegada, si no estàs posat dins del món del karate o si no l'has practicat,
Bé, pues sabem el que és el cinturó negre i poca cosa més. Hi ha molt de desconeixement. Sí. Comenta'ns un poquet, com són les barres, com són els nivells, quins són els colors, com se puja d'un a l'altre, com és... podria dir, com s'ascendís de categoria, si està ben dit en este sí, món. Sí, de totes formes està bé, perquè és algo que no és corrent i no és normal en altres deports. I nosaltres, hasta plegar el cinturó negre és com una escala, no? Cada escaló és un color que vas pujant hasta que plegues el cinturó negre. Està el groc, el taranja, el verd, el blau, marró i negre. En un moment, cada color és més obscur, és un símptoma que vas a dependent i vas acumulant, no? Sabedoria d'alguna forma. I els nanos, com necessiten més motivació, els nanos se fan de mig en mig. No? Vale. O sea, primer cinturó mig, segon mig, i després, no? Hasta aixina. Però a partir de 12 anys ja, pues, ja poden examinar-se el cinturó. L'edat mínima per examinar-se per cinturó negre infantil són els 12 anys. Entonces, claro, quan un no té 12 anys, pues, la motivació ja la té en el cinturó negre. Lo que no tenia ningún sentit és que anara d'un en un i als 8 anys fora el cinturó marró no tindria el nivell perquè més menys pues, costa un poc més, però i si tingués esperar 4 anys fins al cinturó negre, fins als 12 anys. Entonces la federació estimula un test per cada cinturó, normalment sol ser dos mitjos cinturós a l'any. I d'ahí fins al cinturó negre, ja t'ha dit, fins al grau, taronja, verd, blau, marró i negre. I en el cas dels majors, és igual, si una persona s'inicia bueno, en edat adulta, sense una edat per perfilar, perquè pots començar, si volguera, a la millor en 10 o en 20, en 30, en 30 anys, el sistema és el mateix, i per a pujar d'un color a un altre, digueren quin seria el motiu o la prova o el sistema per al qual se canvi i s'ascendeix. Sí, nosaltres treballem una part de tècnica, que serien pues, tècniques de puny i patades, no? Una combinació de tècniques, després un kata i un poquet de goma. Depenent del nivell, pues, se va exigint, quan tu passes a un cinturó, el següent cinturó és un poc més complicat. Majors, es comença ja de cinturó en cinturó. El test és un poc més curtet, perquè un major sempre pues, ho agarra un poquet antes, i quan s'examina, s'examina per a primer edat. Si un nano s'examina en 12 anys, s'examina per cinturó negre infantil. Primer edat són els 16 anys, és l'edat mínima. Entonces, si un ja és major, i ja s'examina en 16 anys, s'examina per cinturó negre primer. I com tot això ho tenim associat a que la gent comença, o els xiquets i les xiquetes comencen des de ben menuts, sí. I després bueno, estan competint fins que creguin convenient, tant per als que en l'edat adulta volen estirar la seva carrera, entre cometes, no? de karate, com per al que puga començar de més major, fins quan està de normal la gent competint? Fins quin moment tenen oportunitat de formar part de les competicions? Vull dir, una persona en 30 anys o en 40, si comença també pot competir, té el seu espai, com funcionen aquestes competicions que tal vegada no tenim nosaltres tan associades per a gent adulta en general? Sí, nosaltres n'hi ha categories alevín, infantil, cadet, júnior, sènior, no? Però a partir de 40 anys, crec que és, hi ha una altra categoria, que són pues, categories més majors, de 40 a 50 anys, després hi ha una altra categoria de 50 a 60, entonces si algú té la motivació, inclús paralímpics també n'hi ha, no? Inclús si algú té la il·lusió de competir, pues, ahí està aquesta categoria, la teva edat, no se van a pegar en gent de 20 anys, per supuesto. Està clar, sí, sí. Uno que comença a 40, pues lo normal es que se pelee o fa xacates con els de 40, 45 o 50. Vull dir, llançar el missatge de que mai és tard i que té un moment absolutament per a tots. Claro, per a tots, tot el que vull. La vostra escola, bueno, com és el cas també d'altres escoles, a mi en aquests casos m'agrada destacar-los molt, perquè bueno, uno comença des de molt xicotet i té l'oportunitat de tancar un cercle, vull dir, comença, madura, competeix, i fins i tot, per què no, si vol, o té les aptituds necessàries, com sí que és el cas que tingueu vosaltres o esteu tenint, pot començar també a ser mestre de l'escola i ajudar a que els que comencen com ell començaren pues, també puguin iniciar aquest camí. En moltes vegades, quan has estat així en el programa, hem parlat de com s'identifica el talent, no? Vull dir, i després com se pulix aquella persona que detecteu entre la gran massa de xiquets i de xiquetes que té unes característiques especials i que pot arribar a ser un competidor, no? Per dir-ho d'alguna manera. I en el cas dels entrenadors,
són ells els que s'ofereixen una vegada que arriben un punt que els motiva a entrenar? Sou vosaltres també els que podeu veure que hi ha una persona que pel seu caràcter, per la seva manera de ser, podria ser bo? Com s'identifica, com se puleix aquesta persona? Bueno, nosaltres el que valorem molt, per exemple, ara Josué s'ha ficat un poquet en segon plano, però n'hi ha altres, el que valorem molt és gent que tinga ganes. Això és la primera aspecte a tindre en compte. Per exemple, els que tenim ací, Alvarito, ha quedat tercer d'Europa en cates i campió d'Espanya per equipos, molts viatges. I després Miguel, sei que més ha combat, segon i tercer d'Espanya en la categoria més xicotes. Però a banda d'això, són les ganes que tenen d'estar sempre entrenant, dedicar-les als xiquets, anar a tots els puestos, això no t'ho paga ningú. I tens que tindre i aquestes ganes pa. I després, clar, que uno aprofita més o menys, però bueno, si té il·lusió i ganes, sempre ix. I després fa falta una titulació també. A partir de primer d'any, pues, tu ja pots estudiar pa treure la titulació de professor i poder donar classes. Però per damunt de tot, no me negaràs que té un valor molt afegit el fet de que de la pròpia vostra pedrera n'hi hagi gent que acabi promocionant i formant part del cos tècnic del club i de l'escola. I que tinga ganes, perquè, clar, n'hi ha moltes hores que no te les compensen, que tens que dedicar-les i anar a viatges este fin de setmana en Xàbia, per el matí, per esperar. Vull dir que te té que agradar i tens que tindre ganes, llavors això és important. Clar, t'ha d'agradar. T'ha d'agradar, molt, molt, molt. A tu t'agrada el karate, això no té discussió, no cal ni preguntar-ho, però sí que és de veres que el teu cas, com el projecte en general de l'escola, té, diguem, un valor afegit en el moment en el qual passen els anys, no decau la motivació i fins i tot si se pot continuar creixent dia a dia, que és una de les coses que en general els projectes que enceta la gent en esta vida sol passar quan passen molts anys, però també és normal, per diferents circumstàncies de la vida, que la motivació no siga la mateixa i a vegades fins i tot decau. No és el cas vostre, afortunadament per a l'esport de la Pobla i per al caràcter. Com ho feu? O en este cas, com ho fas per a mantindre't amb la il·lusió i les ganes del primer dia? La clave és rodear-te de gent molt competent, no? Jo sempre he pensat que... Que te posen les piles també, no? Home, tots tenim coses bones i coses roïnes, carències tenim tots. Entonces, si tu busques gent que tinga més carències que tu, això no va avant. Entonces, tens que buscar gent que t'aporte, gent que en moltíssimes coses ho faci millor que tu. Entonces, d'aquesta forma, és la forma correcta de pujar, rodear-te de gent molt competent, sempre, això és important. I ja per a finalitzar, no sé si després de tants anys, sempre, jo crec que sempre n'hi ha metes que se poden continuar abastint, però no sé si n'hi ha alguna idea, alguna il·lusió, alguna cosa, algun projecte que s'ha quedat per fer, o ja no que s'ha quedat per fer, sinó que m'agradaria poder arribar ahir, o soles, mantindre el dia a dia ja és suficient motivació i objectiu. No, això també no, però jo tinc una espineta, jo penso que tots del club tenim una espineta, i l'espineta és... Nosaltres hem tret moltes medalles el transcurs de tots aquests anys en campionat d'Espanya, campionat d'Espanya, xiques, però tenim l'espineta per equipos. Havíem tingut molts bons equipos sempre, però després quan vam anar al campionat d'Espanya encara no hem rescat ninguna medalla. I és que, clar, nosaltres anem des de casa, en els nostres, no? Entonces, a nivell de Comunitat Valenciana, la gent va en els seus, no? Però quan hi ha un campionat d'Espanya, millor si junten un que està a la federació, és l'equip nacional, que tenen a mi, pues entrem nosaltres, i si junten equipos que són cada un puesto, que són, entonces, claro, no és el mateix pelear en la gent de casa, en este cas que siguen molt bons, que un que estigui en l'equip nacional, conega l'altre, tu, pues tal, i tens un, sí, sí, este és campionat d'Espanya, pues que vinga també i formem un equip. No és el mateix. Llavors jo penso que aquest any, si tenim un campionat de juvenils, de 12 i 13 anys, que es porta Josué, que jo penso que aquest any, ojalà, però jo penso que ho anem a fer bé. Bé, doncs
Et convide a que feu el somni realitat i que vingueu així tots a celebrar-ho i a contar-nos-ho quan finalitzi la temporada o en el moment en el qual se celebre el campionat, perquè ja que estic veient que després de tant de temps és una de les il·lusions del club, seria tota una fita històrica per a vosaltres també per a l'esport de la Pobla, ànims per a continuar treballant per a aconseguir-ho i ja vos dic que teniu el plató del programa en xoc per a vindre a celebrar-ho, que serà per a Telepobla un orgull poder estar així amb vosaltres. Pepe, moltes gràcies per estar una vegada més en el programa en xoc i com dic a tots els responsables, a tots els convidats totes les setmanes, ànims i força que vos va fer moltíssima falta. Moltes gràcies. Fins així el programa en xoc d'esta setmana. Ja saben que si volen continuar estant informats de tot allò que ocorre al nostre municipi, els convidem a veure la pròxima edició de Dijous Notícies, així com les diferents repeticions d'este programa. Moltes gràcies per estar al nostre costat una setmana més. Adeu.